L'espectacle està a punt de començar. Els preguem que apaguen els seus telèfons mòbils i dispositius electrònics. Tot i que sabem que són uns pares i iaios caldosos, no es pot gravar ni fer fotografies durant la funció. Estiguen tranquils, que en breu podran veure la gravació de l'espectacle. Benvinguts i benvingudes a 1968. Benvinguts i benvingudes a GET. Podeu dir Carme Verger, Xis Verger, Pérez Verger, Figa Verger. Estaran pensant, i sa gent qui són? Quines coses més estranyes? Que porten melena? Tenen pena al sobac? Són homes o dones? O són animals? Espereu que m'aprovi i així mos sé lo millor.
Que perquè me mireu així, que no faig pudor, que m'he banyat. No m'he banyat. Però m'he posat aromes. Tens una moneda? Algú té una monedeta? Podeu donar-li una monedeta a aquells que necessitat? Soc o no soc un cos necessitat? Però parle de necessitats reals. Jo no vull una monedeta per comprar-me unes arracades, un rellotge, un mòbil. Jo vull diners per comprar menjar, perquè els meus òrgans necessiten aliment. Algú té una monedeta o no? Sí? Qui? Una monedeta. Una monedeta? Aquí tenen una. A veure. Mira-la. Ah, mira. Moltes gràcies, guapo. Ara ja tinc diners per comprar menjar i altres coses que el meu gos i la meva ànima necessiten. Tampoc vol dir que tu no te drogues. Vull dir que estem interpretant dos personatges que fan una vegada les drogues com forma de contracultura, de la percepció, etc. Virgin, és que no sé què m'ha donat, però estic flipant. M'estic veient a mi del 2024 interpretant-me a mi del 1961. Oh, Déu meu. Dóna'm més del teu amor, del teu cos. Això és el cos i la sang de Jesucrist. En nom del Fill, del Pare i de l'Espírit Sant. Em diuen buf. Soc creient. Crec en Déu, crec en les flors, crec en l'amor. Soc de mirades. Soc de contacte físic. Soc de tots els que m'estimen i els que voldria que m'estimaren. Soc de tu. Soc de tu, soc de tu, soc de tots vosaltres. Jo soc d'algú molt especial. Vos estime a tots, perquè tots sou fills de la lluna com jo. Mira-la, com de blanca i redona està. De blanca i redona està. Jo soc Hal Johnson. Soc l'eclipsi que tapa la lluna. Es refereixen a mi per molts malnoms. Que si Gitano, que si Bruixot, el negre, el mangante. La gent es canvia de vorera al vore. Ell és negre i jo soc pelirroja. A mi em diuen la moreneta, la mulata, la panxita, la xica de color. Soc un mico, un ximpancé que menja plàtans. Una caníbal salvatge, sudaca. Una neteja cases, cuida velletes. Una esclava fidel i educada. Cambrera de gent blanca. Voleu una cosa? ¿Por qué le neteja un culet al seu iaio? Algú vol alguna cosa? Sí, mira,
un ésser humà més. El número 10.529.302-7. Avui han mort 3.000 persones en la guerra. La taxa de suïcidis entre adolescents puja un 1,7% cada any. Un de cada 3 xiquets no acaba la secundària. Doncs jo sóc un d'aixòs números. Soc com tots vostès. I només em parec a mi mateixa, perquè vinc de molt lluny. Jo també vinc de molt lluny. Vinc d'una altra banda de la vida. Jo soc la superposa. Vinc de la ciutat de la llibertat, a l'altre banda de l'oceà. Jo vinc de Manchester, Anglaterra. Sí, dona, però si ets de saber com jo. I jo de Catarroja. Jo soc de Manchester, Anglaterra. Preguntareu qui sóc jo? Jo sóc l'assistent imperial dels Estats Units d'Amèrica. Bé, jo sóc de les que riuen i que ploren per tot. De les que quan alguna cosa se'm clava al cap ja no la puc treure. Jo sóc d'una manta i d'un llibre quan plou. Soc cada gota de pluja que cau fins que impacta contra el terra. Jo sóc un cervell rentat. Jo soc terrible quan no toca. I vos jure que és molt rica. Jo soc de viatjar, soc de descobrir. Jo soc negra, soc de la nit. De passar-me hores xerrant en un banc i xicar-me de matí. La llibertat depèn de la pau interior de cada un. Bueno, i del deute que tu tingues, Jo soc el karma de la figa de la reina major del Ku Klux Klan.
en l'amor. Crec que la gent de bon cor per fi eixirà de defendre aquesta terrenalitat. Soc lliure quan em divertisc, quan ric, i quan eixe lliure contagiós se m'encomana per tot el meu cos i em fa vibrar amb la mateixa freqüència. Aquesta freqüència me l'has passada a tu. I tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tots vosaltres. Aquesta freqüència ara està per tota Nova York. S'està estenent per tots els Estats Units d'Amèrica. I prompte arribarà fins l'Andròmeda. Ronald McDonald plenarà de besos dels indis apatxes. El president Nixon ficarà la mà suaument en el pit de Stalin i agarrarà els bigotets i faran l'amor mentre el Dalai Lama els susurrarà a l'oïda. És l'era d'Aquari. És l'era de les bones persones. Perquè aquesta vibració ja és imparable. Perquè el món no té sentit sense amor. Perquè la fe en l'amor governarà les nostres ànimes.
nació. I que ho digues, l'esforç dignifica, el treball et fa un. Oh, tio, què et passa? Per què no menges el sàndwich? Dissador, que està que no al cap. Això? Que se li nana la filla de casa. No suena nada, no. Retírate. És dur, però jo ja no. Què ha passat? Recorde quan va morir la meva sòcia. Li van prometre a la dona que cuidaria de la nostra filla. Una xiqueta gesta, era obedient. I ara no sé. Ara se n'aprofita de mamar el puto diner. Una escalerista que s'hace amb xics i amb xiques. Anar-se de casa i no tornar en dies. O millor, tornar amb un nen. Amb un nen? Però això és perquè ha sigut molt neta amb ella. Si no, això no haguera passat. Però faltava dura. Tu dices que vista la teua flor amb la meva filla i amb eixa. No, a la meva flor jo m'has li trenca la cara. Això li vaig dir jo. Tornes a casa, trau l'escopeta. Oh. Quin orgull és acabar la jornada laboral i arribar al llarg on t'esperen la teva esposa i la teva filla. Jo soc la filla. I ja l'esposa. Mire, porta'm el diari, les cerves i les sabates. Ven, cariño, com ha anat? Pues bé, com sempre a la fàbrica, tots els dies del mateix. Disturbis a l'entorn. Els negres s'enfronten a la policia. 43 morts. I edificis destrossats. Però què li passa a la joventut d'avui en dia que no estava bien ya? Lluitant contra els xavis comunistes com vaig fer jo quan em tocava. Déu meu, on arribarem? Crisis o dolor? Clop! Clop, ja no sé així. L'era dels dinosaures ha arribat a la meva habitació. Si tallen el mono que ens passa pegant els seus polls, És que no té res a fer o què? ja estan els dinosaures amb els seus típics ruïns. Com Faret està parlant, respecte. Ei! M'ha dit que t'ha vist donar un de xamp per allà amb la seva filla. S'ha acabat. No vas a tindre més diners que nosaltres. Què? Però... Com? Aleshores, mai podré eixir d'esta casa ni fer la meva vida? Parles dels diners com si a mi me'ls regalaran. Jo treballo dur tots els dies per donar-te una millor vida. Així que deixa de comportar-te com un captaire i comença a treballar com una americana de veritat. Jo no soc americana. Jo soc de Manchester. Anna! Però per què també m'ho dices de ser de Queens? Ton pare i jo t'estimem, però... Sí, però fins quan he de suportar que no facis res? Jo soc una companya, que no vull fer. Estic destinada a la grandesa, a la poesia. Sí, ja ho sé, però jo també soc aquari i treballo tot igual tots els... No veus que la gent de la fàbrica diu coses de tu? Això no, quina goma t'estàs creant? Per favor, parla que la gent pensa de ti. No t'escoltes. Mira, carinyo, mira. I això és el problema, que mai m'escolteu, que no us importa què passa. Sí! No, no me la boca! Que com es trenca la cabeza! Posa't a treballar o estem en aquesta casa ja! El treball és un invent del capitalisme, que mos fa esclaus. Mireu-vos, no vos veieu? ¡Estamos esclavos! Carinyo, mira, no, per favor, que te salve. Mira,
marxarà a la fàbrica, clar. No tindràs cap problema en ella. Tranquilo, Frankie, tranquilo. Te dejo un almorzar. Es pau. Vale, adeu. Mira, demà a les 6 en punt tens que estar en la fàbrica. Mare, que jo ja soc una fàbrica. Soc un engranat, soc una empresa. No, mare, jo ja soc. Esta cámara se prepara y tú me dices que ya es igual. No. Ale, a la cama toma que si no estará. Tras de carne algo. Porque la mía, la chica tenía que ir a comprar el tanto del día, pero ahí... Que yo a comprar setes para acompañar. A mí fíjame que vi cómo le te la fábrica, Tenemos una cinta, ¿no? Un mensaje ya. Pare nostrum santificat el mensari. Amén. Amensar. Aquestes dones són el fruit de l'ànima de la terra que ens parla. Pero recuerda que demà a les 6 en punt i a la fàbrica. Sí, senyor, sí! Així no m'agrada. I renta la cara que la tens. Lava. Desperta. Espera, explicar y camuflarme con Uy. ¡Cau, Luis! ¡Cau, Luis! ¡Cuidado, cuidado, el jefe! ¡Cuidado! Anem la Paula. ¡Chaval! ¡Cuidado! Però si encara me n'he acabat! Luis! Això són els governs. que está mala. Bueno, y que voy a ser. Hola! Hola, pare! Estic volant! Toma! Enfila-la! Solamente os hemos De Masarasa! Ahora, brincant! ¿El veieu igual que yo? Prioritat 3! Visca América, visca la mare que va parir. ¿Pero tienes a qué estar? Napal, carne quemada. Sí, claro. Eres tu bandido, que no te luches, que parece que vengas a luchar a igual. Mira con tu habitación. Ventila, hombre, que fa cuidar al exterior exige que fume. Ale, enciende la habitación. Voy a pasar la aspiradora. ¿Tú qué? ¿Qué pasa así todo el día, Combate a la habitación y fuman porros. Como un gitano a la plaza, anem a veure. Deixa'm. Així tinc la teva carta de reclutament i te n'aniràs a l'exèrcit com me'n vaig anar jo a Normandia. No vas a ganar la guerra. Que te'n vas anar i si no, no te'n vull tornar a veure per ma casa sense un uniforme militar. Que no voy a ganar. Que te'n vagis ja, ja. No me vas a tocar a Boris Sánchez, de verdad. Dice que por eso sirve su pantalón. Llévate, que están trencas. ¿Qué pasa, mi empollar? ¡Ay, subido!
que estem en 1968, no en 1948. Sí, senyors, 1948. Què teniu vosaltres per oferir-nos, senyor 1968? Sí, què resulta tan extraordinari, senyor 1968, es pot saber? Pidatic mare, riure sin pare, lliure sortia i tinc bons moments. Potseria tinc filla i tinc 1.000.000 d'encants i allà mal de caps i ansietat, mals moments també, com tu. Jo tinc cara, jo tinc cervell, jo tinc un front i moltes dents. Jo tinc malos i muros, yo tengo un rayo de caballo, un coche de futuro, un misterio perdido, desde lo dicha. Aquí, pare, yo crecí, pare, y resto ya, y vos moves. Llegué aquí, ya, y un millón de casas, ya, al de las clases, para más comer, está mi boco, y tú, yo te cambié. I dir-li que estic embarassada. I m'han contestat, això és problemàtic? Continuo embarassada? De veres aquesta, aquí, és Jenny. I esta és Dion. I jo soc Crisi. I ell és Mike. Jenny ama Mike. Mike, jo vull per tu. Vull que aquest fill siga teu. Encara que això seria impossible, ja ho sé, perquè tu i jo no ens hem... Jo estic perduda per les infinites facetes del seu ser místic. Sabeu el millor? Mike és el meu àrtic. Mike és el meu viatge. Els meus pares l'acceptarien. Mike em dóna pau i sent que Mike m'estima. Què passa, tio? Acaba de provar física i les psicològiques se És la cap a llista per a la guerra? Vas allistar-te en la guerra? L'has cagat. Encara no sé què faré. Alena sembla si ets un traïdor, em dones pas. No, creo, absolutament. En què ha hagut ajuda? No vull anar a la guerra. Vols dir que som la teva enamorada i que... Dic-li a ta mare que vaig en el teu lloc. Sabem que ta mare és del perdó. Puc entrar en una cama i dir que estic viciat. Però no vull fer res que no vull. Sí. Violaràs i mataràs. Faràs exactament tot el que ells diuen que facis. Hòstia, man. Eixe moño te la vas d'allà. Això sí que no, ni de conya. Xopees? Xopees? Xopees?
y si no, no m'agrada. Però bueno, no ho vol dir. Nosaltres som de TikTok. És demasiado nova i la pel·lícula de Mel. I la veritat és que para un poc la bellesa de la vostra conversa i m'agradaria fer-vos una pregunta. ¿Sabes lo que me pregunta? M'agradaria saber vostès són hippies, no? Es que a mí me chista sentir estos del cabello del todo y darle de orelles sobre el muscle, sobre la esquina. És una experiència supersensorial. Pues me ho apunte per a dir-li a Hubert, Quina experiència. Ara sí, vaig a parlar amb tots vosaltres, pares i mares de tots els que esteu ací avui. Quan arribeu a casa, m'agradaria que el diguereu als vostres fills adolescents. Fill, filla, has de ser lliure, has de ser com has de ser, sense sentir cap remordiment ni culpa. Has d'amar a qui hagis d'amar. Home, sempre i quan no li facis mal a ningú, claro. Vaig a despedir de vosaltres, les precioses floretes.
I fareu, i sabeu qui fa l'actuació final? Qui? No. Home, està bé. I Sara? Sara? Per què no has pogut escoltar-me? Que no m'has trobat de res. Que jo no t'he trobat a faltar. Que sí. Qué bonic és l'amor. No deuria, però que no me puc resistir. Sara, hem d'acabar amb la conversació. Ja saps? Però ara? Ara? És que ara no molta gent. És que no m'agrada la soledat. Soc una persona social, m'agrada la vida social, l'amor social, el sexe social... Vale, com és que És que estàs gelosa tot el temps, sempre desconfiant. Així vols que jo t'estime? és que em pareix bé menysprear-me davant de tot el món. Mira, Sheila, jo no em vull enamorar. Tu et vols enamorar? Mira, per altra banda, pues la mà. És que no sabia el millor sacrifici per a tu. Un sacrifici és estar només amb tu. Això és el que més em costa. Jo no soc així, jo soc penso en sexe. Pregunten per què és tan arrogant. Siempre
Seira Montesano. Jo estic predada de mai. Mai somia Seira. Amadeu. I veig s'estima a si mateixa. I jo s'estime a totes. Atenció, atenció! Atenció, mirau! Perquè aquesta nit farem una cerimònia orgiasmitúrica. Hem de totes. Sí, tots! Agafarem les cartes d'aquest testament. Des de la guerra de Beca, sí, llevarem tots els papers. I farem el gran canvi.
Entonces di, enfróntate. Vols un uniforme, vols una pistola. No, yo solamente no vull ser un metge o un advocat, no vull ser tampoc una estrella de rock, yo vull ser invisible com cinco. Que no cal que em toquis per a ser feliç, no estar jugant un treball. I podríem anar a Manchester amb tu. Està bé. No està tot bé. Deixa de cridar. Només vols patir, només vols anar a aquesta merda. Te n'aniràs demà, però fins que ells fan sol encara queda molt. Tota una nit. Vull estar a la tenda. La gent s'estima del riu. Mike, si aquesta és la nostra única nit, estarem junts. Mireu tots! Hi ha lluna plena! Au! Crec en l'amor. Crec que el món no té sentit sense amor. Sense Sara, sense Jenny, sense Mike, sense tu, Mike. La fe en l'amor governarà les nostres ànimes i posarà fi a aquesta guerra. Els rics deixaran d'especular i vendre armes. Els bancs deixaran de finançar-se amb les morts.
Els ministeris de defensa assassina es quedaran sense subvencions. I els estats rics deixarem d'aprofitar-se del dolor dels estats pobres. Gràcies a tu, Mike. Gràcies a tu, ja no hi haurà més guerres com les de Vietnam, ni més cops d'estat com el de Xile, Angola, Etiòpia, Líban, Ucraïna, Gaza, Sudan, Yemen. Gràcies a tu, Mike. Gràcies a tu. Vull fer la pau des de dins. Vull ser invisible. Però he violat, he matat i he saquejat. He fet tot el que volien que fera. Vull fer la pau des de dins. Vull ser invisible, com el silenci.
Merci.